Hola a totes i tots. Avui, en un altre capítol de les Zones Catalanes, la Neus ens parlarà de la Celestina Vinyó, una mestra de cap a peus. Certament, Cíntia. Hola, amigues i amics. Celestina Vinyó, Girona, 1878, Barcelona, 1964. Pedagoga, mestra vocacional, no es va conformar amb la docència i es va passar la vida estudiant i posant en pràctica accions dirigides a la innovació pedagògica que, per a ella, passaven per un ensenyament lliure i creatiu. Hi ha dones que viuen a la ombra del marit, hi ha d'altres que se les recorda per ser la mare d'algú. A Celestina Vinyó i Civils hi passen totes dues coses. El seu marit va ser Pere Coromines, un periodista, escriptor i polític que va tenir una gran rellevància en primer terç del segle passat. I entre els seus fills, n'hi ha tres que van destacar extraordinàriament en la seva feina. El geòleg Joan, la psicòloga Júlia i el matemàtic Ernst. Amb aquests noms és fàcil d'entendre que tingui un paper discret a les enciclopèdies, però les aportacions que va fer en la pedagogia també mereixen ser recordades. Celestina va néixer a Girona en 1878. Va estudiar per mestra amb les màximes qualificacions i als 20 anys va guanyar una bona plaça en una escola de pàrvuls a Madrid. Era una persona molt inquieta i de seguida va destacar per les seves accions dirigides a la innovació pedagògica. En 1900 va fer una conferència sobre el càlcul mental a l'escola normal i va parlar de Pestalozzi, pedagog suís que va defensava un ensenyament coeducatiu vinculat a l'entorn creatiu lliure. En 1900, en una excursió, va conèixer a Pere Coromines, amb qui es va acabar casant 2 anys més tard. Ella li va convencer de tornar a Catalunya i allà van tenir els seus 8 fills. Però, tot i això, Celestina no va deixar una banda la seva feina. Va tornar a treballar com a parvulista i va continuar amb els seus propòsits de renovació de l'ensenyança. Tal com havia fet a Madrid, va impulsar el primer menjador escolar, sobre el qual va teoritzar no havia de ser una simple servei social, sinó una oportunitat per educar en un sentit ampli. També va promoure el cant i la gimnàstica rítmica i va treballar activament per conscienciar de la importància de tenir un espai físic correcte i bones condicions higièniques a les escoles. Impuls professionals la van acollir de gana dels mestres públics de Barcelona i va viatjar per Europa amb Rosa Sensat per conèixer les realitats educatives d'altres països. A Roma hi va estudiar el mètode Montessori, que després va promoure a Catalunya. Aquest enorme impuls professional es va aturar en el segle en 1921 per culpa d'una malaltia. Des d'aleshores es va dedicar de ple a la família, amb qui es va exiliar a Buenos Aires després de la Guerra Civil. Va morir en 1964 a Barcelona. Moltíssimes gràcies, Neus. A tu, Cíntia. Fins aviat!